encara no hem començat. Que jo també vull participar, que és el meu somni. Vinga, deixa'l. Acabarem abans. No tinc res preparat, així que improvisaré alguna cosa. Un moment. Però si això són els deures de física. Però d'un dia per altre. Bea? Bona vesprada. Avui estem així reunits perquè qualsevol excusa és bona per a fer una bona festa. Però també perquè ens graduem. I quina forma de fer-ho? Avui estem a un lloc molt important i molt conegut. S'inclús així en pel·lícules molt conegudes com 50 sombras de Grey. En aquesta pel·lícula, el xic se li va apropar a la xica i li va dir: «Ei, teatro?» Crec que no era per a tant, però gràcies, gràcies. Amb tantos crits anava a dir alguna cosa i ja no me'n recorde. És que aquest monòleg me l'he preparat com l'examen d'història. Estic més en blanc que l'examen de matemàtiques d'un car. Si no és bo, no... Mare meva. Pues jo és que els exàmens me'ls prepare a l'hora d'abans, com toca. Però hi ha gent que estudia fins la nit d'abans i tot. Mare meva, estan joves. Jo és que estic abans d'entrar a classe en plan Cristóbal Colón va descobrir Amèrica l'any 1492? Pot ser. I passa l'aplicat de tot, l'arrel de classe, que diu Amèrica es va desenvolupar un sistema d'esclavisme acceptat pels europeus, en Nord-Amèrica es van instal·lar els anglesos, les colònies necessitades es van independitzar, el nombre de colònies era igual a la regla 4 de 25 més 3 per 2 menys 1 més 1 més... Bah! I la recuperació per a quan? Una cosa que se m'havia oblidat. Puc saludar? Sí? Sí? No, sols volia saber-ho. I ja m'he perdut. Clar, i tu entres a classe i... Bueno, este soy yo, el favor de tot. I preguntes, ¿y l'examen és fàcil? I el professor, si has estudiat, sí. Com que si has estudiat, sí. I si no has estudiat, què? Em posa l'examen difícil. Ara compré... mamà? Mamà, no sé. No tingues vergonya de mi, mamà. Perquè em posa els exàmens difícils. Pues no sé, és que és una forma de discriminar que no entenc. Jorge, vinga, ja està bé. Com que ja està bé? No, ja has tingut el teu temps. Com que he tingut... Mira, fem votació. Si vols que em vagi i presenten aquestes, ja alcé les dues mans. N'he sigut cabrons. I digueu esternocleidomastoidal 3 vegades i al revés. Ningú, mira. Que no veus? Mira. Jorge, si vols podem fer una cosa. Conta'm. Te pots quedar com el nostre tècnic personal en assistència superior. Tècnic personal en assistència superior? Crec que ho has dit mal. Azafato? ¿De azafato? Això sona mal. Sí, m'ho ha dit Pietat, que sí, Pietat? Bravo, Pietat! Pues Pietat m'ha passat molt. Moltes gràcies.